En aquest punt, quan passen uns minuts del punt de 2:15 del matí, obrim el temps dels tertulians ocasionals del Maneres de Viure. Avui en el format que el darrer diumenge de cada mes compartim amb alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits del país. La voluntat, la de sempre, donar veu i escoltar relat de la política de proximitat, acció política que té un contacte molt directe amb la vida dels ciutadans i de la gent corrent. Al llarg de la passada temporada, més d'una quarantena d'alcaldes i alcaldesses van compartir taula al Maneres de Viure, sumant les seves veus en condició de tertulians i tertulianes ocasionals del programa. Avui reprenem el fil d'aquestes tertúlies amb dues alcaldesses i un alcalde que tot seguit us presentem. Carme Parres, molt bon dia. Molt bon dia, Jordi. Ens acompanya la Pilar Díaz, ella és alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, municipi amb el terme més petit de la comarca del Baix Llobregat. Amb 47.000 habitants, Esplugues és un municipi modern i dinàmic de la Gran Barcelona, amb un creixement demogràfic sostingut. S'ha confirmat com una ciutat de serveis molt ben connectada. Pilar Díaz, del Partit dels Socialistes de Catalunya, és doctora enginyera en telecomunicacions, activa en política municipal des de 2003, moment on va exercir de primera tinent d'alcalde i portaveu del grup municipal. Ha estat també diputada al Parlament de Catalunya pel Partit dels Socialistes en dues legislatures. Des de l'any 2006 és alcaldessa d'Esplugues. També ens acompanya Meritxell Budó, alcaldessa de la Garriga, municipi del Vallès Oriental, una vila tradicionalment termal i d'estiueig. Amb més de 15.000 habitants, a 40 quilòmetres de Barcelona i a tocar del Parc Natural del Montseny, la Garriga ha sabut conservar i potenciar el seu atractiu turístic i cultural. Meritxell Budó, de Convergència i Unió, és farmacèutica, regidora des de 2006 i alcaldessa de la Garriga en dos períodes, el 2007 a 2008, durant 10 mesos, i ara ja actualment alcaldessa d'aquest municipi. És presidenta del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i és coautora del llibre Transició Nacional. I finalment us presentem Rafael Ros, alcalde de la Roca del Vallès, un poble de pobles, suma de la Roca, Sant Agnès de Malanyès i la Torreta, un dels municipis més extensos de la comarca del Vallès Oriental. Amb més de 10.000 habitants, la Roca manté el llegat d'una vila amb molta història, actualment dedicada bàsicament a l'activitat industrial i de serveis, limita amb el Parc de la Serralada Litoral. Rafael Ríos, a Convergència i Unió, és arquitecte des de l'any 99, regidor a l'Ajuntament i cap de llista pel seu partit. L'any 2007 arribava a l'alcaldia, és president del Consorci del Parc de la Serralada Litoral i vicepresident del Consorci de Denominació d'Origen Alella. Tots tres avui comparteixen taula i els saludem tot seguit. Senyora Pilar Díaz, alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, molt bon dia. Molt bon dia. Senyora Meritxell Budó, alcaldessa de la Garriga, molt bon dia. Molt bon dia. Senyor Rafael Ros, alcalde de la Roca del Vallès, molt bon dia, què tal? Molt bon dia, molt bon dia. Gràcies a tots per compartir aquesta taula i avui actuar en condició de tertulianes i tertulià ocasional del Maneres de Viure. Saludem també els companys de Ràdio Silenci a la Garriga, al 104.7 de la FM, que també formen part d'aquest projecte, que és la xarxa. Som en temps d'alta intensitat política, estem vivint uns moments de molta intensitat i de molta rapidesa en tot el que està passant a les portes d'unes eleccions al Parlament de Catalunya que observen, suposo, amb molt interès i també des de sensibilitats diverses. Ja ho dèiem a la presentació, per exemple, Meritxell Budó, l'alcaldessa de la Garriga, és coautora del llibre Transició Nacional amb el president Mas, l'alcalde Trias i altres membres destacats de Convergència Democràtica de Catalunya. Com observen el moment polític, si els sembla? Perquè sembla que el món municipal, el món local, ha tingut també un moviment motor en tota aquesta dinamització camí de la reclamació del dret a decidir. Pilar Díaz, com observa el moment que estem vivint? Doncs el país és plural i també ho són els municipis, i segurament des d'un municipi com el nostre o una comarca també com la nostra es viu i es percep diferent de com es pugui fer en altres municipis i altres comarques del país. I va ser curiós perquè el mateix dia de la manifestació, a Diada Nacional, nosaltres a les 12 del migdia vam viure la nostra commemoració habitual d'una manera tranquil·la, diferent, amb ofrenes, amb una expressió completament cívica, que sortosament jo crec que vam poder constatar a totes les expressions i manifestacions al llarg del dia, però segurament molt diferent de com es va viure en altres llocs. I és això, per mi és important aquesta pluralitat
I segurament també doncs, aquesta normalitat davant un fet que penso que hi ha doncs, molta gent que el que vol és expressar simplement el que pensa i el que sent, i molta altra gent que segurament doncs, no pensa exactament, però si més no, en aquest país ho vivim amb normalitat i amb tranquil·litat. Deixi'm que li pregunti, quan diu diferent, a què es refereix diferent? Diferent perquè s'ha projectat una imatge molt uniforme del que va ser aquell 11 de setembre i que, per tant, el matís, la diferència no s'ha destacat. Quan parla diferent, a què es refereix? Estic convençuda que a Esplugues de Llobregat no s'ha viscut exactament igual a com es pot viure doncs, a qualsevol dels municipis que avui estan aquí representats amb l'alcaldessa i amb l'alcalde, no cal anar més lluny, no? Perquè tenim especificitats diferents i també doncs, pel tipus de població, perquè sociològicament és gent diferent i és lògic, no? I de vegades la imatge, que és molt global, ens dona idea i segurament ens transmet allò que després no trobem quan posem la mirada, la apropem molt més al que està succeint. I per tant, el que vull fer notar és que aquesta explosió que vam viure de sentiments, podem dir també de reclamació, del que espera molta gent, no és exactament el que jo vaig viure en el meu municipi. Meritxell Budó, suposo que la cosa a la Garriga es perfila amb una intensitat i amb una sensibilitat diferent. Era dimecres, crec, que el seu municipi es declarava territori català lliure. A més, la Garriga forma part també de l'Assemblea de Municipis per a la Independència. Per tant, jo deia, el món local ha estat un motor també d'alguna forma de donar sortida o canalització a través de la política institucional, en aquest cas en l'àmbit municipal, a aquest sentiment creixent d'independentisme a Catalunya, no? Doncs sí, certament la Garriga, la reivindicació nacionalista, la reivindicació de que volem que Catalunya esdevingui un nou estat dins la Unió Europea, doncs és un fet palès i palpable en el nostre entorn immediat, no? Ja fa un any ens vàrem adherir a l'Associació de Municipis per la Independència i el mes de desembre vam ser presents a Vic quan es va constituir formalment l'Assemblea, es varen aprovar els estatuts, és a dir, que ja hem estat participant des de l'inici, des dels inicis de la creació de l'Assemblea, no? La Diada Nacional de Catalunya doncs, la vàrem viure també d'una manera molt intensa, tant amb el que eren els actes institucionals, com diferents actes que s'esdevenien durant la Diada en el nostre municipi, i la nit anterior, sempre el 10 a la nit, doncs fem un homenatge a la Senyera, on tots els partits polítics que ho volen, així com les entitats del municipi, doncs fem una ofrena floral a la Senyera. Paral·lelament tenim l'Assemblea Nacional Catalana, que també està molt activa dins del nostre municipi. De fet, es varen omplir 10 autocars que varen baixar a la manifestació de l'11 de setembre. En aquesta manifestació podem dir-ne històrica, no? Perquè sí que hi ha hagut un abans i un després, ja no només a nivell municipal, sinó a nivell de Catalunya, d'aquesta manifestació. I comparteixo amb l'alcaldessa d'Esplugues, doncs, sobretot, de destacar aquest civisme i aquesta il·lusió. Jo sempre dic que fa 2 anys, a la manifestació del 10 de juliol, era la manifestació, podríem dir-ne col·loquialment, del català emprenyat, i aquesta vegada no va ser així. Jo penso que es va respirar i es va emetre doncs, un sentiment i un sentit doncs, molt diferent, no? Famílies senceres, les generacions convergien en aquesta manifestació amb un anhel únic i clar, i ningú pot dir que hi havia matisos, vull dir, estava molt clar el que demanava el poble de Catalunya, que no era res més que l'emblema que encapçalava la manifestació, que és que Catalunya esdevingui un nou estat d'Europa. I des dels municipis sí que penso que ens cal fer una tasca molt concreta. El president va dir l'endemà de la Diada que calien 3 coses, que calia voluntat, que calia recolzament i gruix social i que calien gana i que també feia falta doncs, capacitat de resistir. Jo penso que trobar aquest recolzament i engruixir aquest teixit social que dona recolzament a que Catalunya esdevingui un nou estat d'Europa és la feina que principalment ens pertoca als municipis. Per això accions de sensibilització com que el dimecres ens haguéssim declarat territori català lliure. Senyor Rafael Ros, des de la Roca, com observen aquesta realitat que perfilaven l'alcaldessa d'Esplugues i de la Garriga? Sí, el moment que estem vivint és un moment certament apassionant.
apassionant, il·lusionant, ple d'esperança. La Roca és, com hem dit abans, un poble de pobles, però és una realitat social molt barrejada també. I tot i així, el dia 11 de setembre, al matí, quan encara no s'havia produït la immensa marea humana de la tarda, al matí, a la plaça de l'Ajuntament, on fem la frena floral, el director de la Unió Coral Centre i Energia, fora de guió, ells sempre canten unes peces i canten els segadors, doncs fora de guió ens va llegir uns escrits d'un autor del Berguedà, no recordo ara el nom, però que eren les bases d'un nacionalisme concloent. Què vol dir això? Doncs que hi ha un moment en què la societat civil s'està posant per endavant i està sentant unes bases que des del vessant polític no podem estar distrets. La societat civil en aquell moment ens podia marcar la pauta, com a la tarda a la manifestació, doncs realment d'una forma tranquil·la, d'una forma absolutament pacífica, doncs ens vam manifestar. Molta gent de la Roca hi vam anar, jo personalment també, érem 6 regidors del consistori representats i moltíssima gent que anàvem trobant que no sabien en quins mitjans anirien, es va fer un autocar i es va baixar molt en tren. Per tant, va haver-hi una gran voluntat de participar en aquest moment fascinant, en aquest moment històric. Senyor Pilar Díaz, l'observació veiem que en aquest cas, molt intensa tant a la Roca com a la Garriga, vostè marcava un símptoma o una textura diferent a Esplugues. Des del punt de vista de percepció política, què diu el carrer, què diu la ciutadania? Bé, jo la que tinc més a prop, puc parlar en nom d'ella, però jo sé que avui aquí estic en minoria quan tractem aquests temes, pel que he sentit. Demogràficament podríem dir que no estaria en minoria, però bé, des del punt de vista ideològic i de partit, sí. De tertulians, sí. I és cert que hi ha moltes coses que comparteixo de les que s'han dit i altres, evidentment, no, i m'agradaria matitzar alguna cosa, no? I és la importància d'aquesta manifestació. Jo crec que hem de parar atenció per part de tothom, però també és veritat que no podem parlar en nom del poble de Catalunya, perquè el poble s'haurà d'expressar ara quan toqui. Llavors sí que podrem saber què és el que pensa exactament el poble de Catalunya. Les manifestacions, encara que siguin tan multitudinàries i importants com la de l'11 de setembre, i per tant doncs, crec que no la hem de menystenir, doncs no deixen de ser això, una manifestació. I també penso que hi ha molta gent, perquè alguna és del nostre entorn, que va anar a la manifestació no tant a demanar la independència o a demanar un estat propi, sinó per d'altres motius. Segurament doncs, motius de cansament de la situació, motius de desorientació, motius de no saber, no tenir clar el futur que tenen i en un moment donat doncs, voler afegir-se a una manifestació a dir prou. Molta gent, evident, molta gent ja anava a demanar un estat propi i aquesta transició nacional, però hi ha molta altra que penso que no, i alguns els coneixem amb noms i cognoms. Però no deixa de ser un fenomen interessant perquè fa un any aquesta manifestació que es convoca cada any doncs no va tenir ni la importància ni el poder de convocatòria que sí que va tenir la d'aquest any, i per tant jo crec que aquestes coses sempre s'han d'analitzar, reflexionar i bé, i parar atenció, com deia abans. Catalunya és diversa i jo crec que són els seus pobles, les seves ciutats i en funció d'on et moguis, no? I segurament doncs, el nostre municipi, dintre de la comarca del Baix Llobregat, les coses es veuen d'una altra manera. En el nostre municipi també es va presentar una moció per l'adhesió a l'associació catalana de municipis per la independència i evidentment doncs, no va reeixir, com és lògic, no? També de fet nosaltres només tenim un regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya de 21 regidors, no? I no cal que després doncs, vagi desgranant la resta, però és a dir, el sentiment sociològicament és un determinat municipi, per tant jo crec que això també ho hem d'entendre. L'important és això. Per mi l'important és que els pobles puguin decidir, puguin escollir. Això sí que és important. Estem en democràcia, hem de creure en això. I a partir d'aquí, doncs, les majories són les que hauran de determinar
què volem ser en el futur. Coincidiran amb mi que els moments són d'extrema complexitat, però alhora són extremadament apassionants també per viure'ls i per ser part activa de tot aquest procés, en un sentit o en un altre. Jo crec que la textura del país també s'ha vist reflexada una mica amb els comentaris que han servit per introduir aquesta tertúlia, que si els sembla podem abordar ja més des del punt de vista del que és la política municipal, no? Perquè els municipis són o han estat dinamitzadors també d'aquest moviment, s'ha canalitzat a través de l'Assemblea, a través de moviments, d'aquestes declaracions de territoris o d'espais catalans lliures, un moviment que, sens dubte, també té una realitat social que és la que vostès han de fer front en els seus municipis, no sé si molt o poc colpejats per la crisi. Jo diria que aquí tenim una textura de municipis als quals les coses van relativament bé, no? Alcaldessa de la Garriga. A veure, si parlem estrictament de les finances municipals, sí que podríem dir que funcionem prou bé, que estem prou bé dins dels moments en els que estem vivint, lògicament. Però jo penso que una cosa és les finances municipals, que reitero que nosaltres tenim un endeutament prou reduït, estem en un 54% d'endeutament, i tanquem o almenys l'exercici 2011 el vàrem tancar amb un superàvit en el pressupost, és a dir, que anem treballant amb mesures, lògicament, d'austeritat, perquè els ingressos que rebíem en anys anteriors no són els ingressos actuals, és a dir, el pressupost municipal cada any ens va disminuint en termes absoluts, no? Però sí que és cert que no hem d'oblidar que tenim una població que ho està passant malament. Penso que això és general en tots els municipis i que també ho patim a la Garriga, no? Nosaltres tenim com a prioritat poder acompanyar aquestes persones que no poden seguir en aquests moments, i tot i les mesures d'austeritat que hem pres a nivell de govern a l'hora de gestionar les finances municipals, sí que hem posat o hem donat molt més suport i molts més mitjans a l'àrea de polítiques socials, perquè certament ho estem patint, això és una realitat que no podem obviar ni podem mirar cap a l'altre costat, i és responsabilitat nostra de donar el recolzament necessari a totes aquestes persones. És el que hem dit moltes vegades, no? En aquesta mateixa taula amb altres alcaldes, no? D'alguna manera el món municipal és el primer airbag que s'obre quan el ciutadà té problemes, és el primer lloc on va, no, alcalde? Exactament. Nosaltres no podem dir que estiguem en una situació sanejada, nosaltres estem passant dificultats importants, hem entrat en pla d'ajust. Això també degut a la situació que vam heredar. Hi ha una sentència concreta que ens va obligar a un pagament d'uns diners pel sobrecost de l'obra del pavelló municipal, però si ens atenem a la població, la nostra població ho està passant malament. Tenim 800 aturats, això és una xifra considerable en una població de 10.500 habitants, i sobretot tenim un sentiment al carrer de desmoralització col·lectiva. No es veu la forma de funcionar dels anys de la bonança econòmica molt vinculat al totxo i al creixement urbanístic, que és el que vam patir durant 10 anys seguits a la Roca. Llavors, clar, això en aquest moment ens ha canviat totalment les estructures socials, ens ha canviat la forma de funcionar en els nuclis urbans, i en el teixit industrial no es veu el dinamisme que hi havia hagut i ha quedat tot encallat. Llavors això s'està palpant d'una manera molt crua i hem de donar resposta a aquesta situació. Ens hem de buscar noves formes econòmiques de producció, hem de buscar nous models urbans que ens donin resposta als nostres ciutadans. Deia vostè una paraula gruixuda, no? Desmoralitzats. Sí. Vostè vol la ciutadania de la Roca desmoralitzada. La societat en general, no la ciutadania concreta. En situacions com aquestes hi ha qui li va bé, i per tant qui li va bé no ho diu, calla i va funcionant, i això també passa. Però sí que és cert que d'una activitat col·lectiva que havíem tingut en aquests municipis de segona corona metropolitana, de creixement sostingut i continuat des dels anys 90, això s'ha trencat. I aquesta forma de trencar-se ens ha de conduir cap a altres formes, que en aquest moment no sabem quines són. Nosaltres a la Roca havíem intentat fórmules, com per exemple la declaració de municipi turístic, aprofitant que tenim la visita de 3 milions de persones que venen atrets per un centre comercial, pel que seria el shopping. El shopping no està reconegut a Catalunya com a model turístic encara, però altres municipis d'Europa sí.
Per tant, aquí nosaltres tenim una oportunitat. Aquesta oportunitat no la tenen tots els municipis. Per tant, hem de saber... S'han d'anar buscant fórmules noves. Fórmules noves. No podem estar sempre esperant que vingui algú i ens salvi. Això no és una regla universal per tothom. Pilar Díaz, alcaldessa d'Esplugues, com estan les coses per Esplugues? Difícils, com a tot arreu, amb la preocupació de, com molt bé es deia, d'aquella gent que ho està passant molt malament. Nosaltres tenim 3.000 persones aturades i, per tant, per nosaltres aquesta és la primera preocupació. Però és veritat que també des del punt de vista econòmic i financer nosaltres podem dir que és un ajuntament sanejat. És a dir, doncs vam tancar també amb un petit superàvit l'any passat. Això és important perquè vol dir que no gastem més d'allò que ingressem i crec que en aquests moments és bàsic. D'una altra banda, tampoc ens hem hagut d'acollir al pla de proveïdors per pagar a proveïdors del govern de l'Estat. Situació compartida també per la Garriga, no? Sí. Exacte, i jo crec que això també és una gran notícia. Paguem en uns terminis raonables i curts i per tant, de moment, crec que a final de mes podrem pagar les nòmines dels nostres treballadors i treballadores. I bé, dit això, són moments de molta dificultat perquè veiem preocupació i veiem que cada vegada ens demanen més beques menjador, cada vegada ens demanen més ajuts d'emergència, tenim una tassa d'atur que està per sota la mitjana de Catalunya, però tot i així pensem que és una tassa important, és més gran que fa 4 o 5 anys, i per nosaltres això és bàsic. Hi ha molta gent aturada amb un atur de llarga duració. Ara, dit això, també és veritat que intentem marcar-nos i determinar unes prioritats que són importants. I, per tant, aquelles partides dedicades a serveis a les persones o polítiques directes a les persones, com poden ser els serveis socials, el tema de l'educació, el tema de l'ocupació, aquestes són partides que nosaltres, de moment, any rere any, les hem augmentat. Perquè pensem que ara tenim l'obligació de donar resposta a aquesta problemàtica quotidiana i diària d'aquesta gent. I, en canvi, hi ha d'altres, perquè els pressupostos cada any van minvant una miqueta més. L'any passat vam reduir un 2%, que penso que dintre del que estem veient en el panorama no és terrible. L'any que ve esperem no arribar a l'1%, però igual reduirem un 1%, és el que preveiem avui que estem ja a finals de mes. I tal com va l'execució del pressupost, que esperem també tancar-lo d'una manera positiva. I el que veiem és això, hi ha partides, com podem entendre, aquelles dedicades més a comunicació, a festes, a àmbits que són importantíssims, que són necessaris, però que en un moment com l'actual, que és excepcional, han de quedar en un segon terme. I bé, això és el que nosaltres fins ara ens hem marcat com a objectius i prioritats i penso que és molt important. I també és una manera d'explicar que hi ha una altra forma de sortir de la crisi, que és molt important. Jo crec que seria mentida dir que no hi ha una administració que no retalli. Tothom redueix, tothom aplica mesures d'austeritat i de rigor. Però dit això, hi ha maneres d'aplicar-les, no? I hi ha prioritats i jo penso que ara és el moment, sobretot, de pensar en les persones. Estem ja a la part final i agafant una mica al final de la resposta de l'alcaldessa d'Esplugues, la senyora Pilar Díaz, aquesta idea de pensar en les persones i agafant també la idea de la desmoralització de la qual ens parlava l'alcalde de la Roca, Rafael Ros. Senyora Meritxell Budó, alcaldessa de la Garriga, vostè creu que també en aquesta voluntat de transició nacional hi ha també un grau de desmoralització que fa que molta gent hagi pres el pas de dir fins aquí hem arribat, estem esgotats, cansats, hem de fer les coses i relacionar-nos d'una altra manera? Creu que també aquest factor de desencís generalitzat també ha fet que la força d'aquest moviment ara sigui molt més visible que en altres moments? Evidentment que sí, que hi ha hagut aquest component important, que hi ha aquesta nova manera de veure la independència, no? Més enllà de que et puguis sentir com una nació amb una cultura, una llengua i una història. No? Ha anat més enllà això. I benvingut sigui, perquè jo crec que la gent, al poder pensar que Catalunya pot esdevenir un nou estat d'Europa, amb el que això comporta, que seria més cohesió i justícia social, que de fet és el que hem de buscar, la cohesió i la justícia social, això ens ho pot portar, perquè s'ha demostrat fins ara que això no ha estat així, que al contrari, és injustícia el que s'està vivint des del poble de Catalunya
i la gent doncs se n'ha cansat. Però jo crec que se n'ha cansat però amb esperança, no? És a dir, s'ha generat aquesta esperança de dir potser sí que ens en sortirem, perquè si seguim com fins ara segur que no. Senyor Rafael Ros, ja molt ràpidament, gairebé per acabar, a forma de reflexió final, què diria a l'entorn d'aquesta idea? Jo crec que precisament el que està vivint la població catalana en aquest moment és un moment apassionant, un moment d'il·lusió, de trencar aquesta desmoralització col·lectiva. Nosaltres tenim una possibilitat, tenim un futur, tenim el viatge a Ítaca, tenim el somni somniat molt a la vora, se'ns està obrint el paisatge, s'està obrint cap a nous aires, cap a noves oportunitats. Això en altres indrets no està passant, per tant, realment aquest moment l'hem de viure amb la màxima passió perquè ens pot portar cap a la solució en el nostre país, que vol dir la solució cap als nostres ciutadans i ciutadanes, cap als nostres pobles i ciutats. Senyora Pilar Díaz, en 30 segons perquè no tinc més temps. Doncs bé, a mi em preocupa la fractura social, perquè sabem, com dèiem abans, que aquesta Catalunya per sort és diversa com ha de ser, no? I l'únic que em preocupa és que continuem treballant d'aquesta manera, que crec que sí que és positiva, tot i que no coincidim en les opinions, que és d'una manera pacífica, cívica, tranquil·la, però que tot i així jo crec que hem de tenir en compte totes les variables i de moment només parlem d'il·lusió, però crec que no només hem de parlar d'il·lusió, que sempre és molt positiu, hem de parlar d'altres coses que segurament doncs, ara no tenim el temps d'analitzar-les, però hem de tenir en compte totes les variables i moltes vegades valorar el que hem aconseguit tot i que sigui insuficient, perquè la nostra memòria en general, sobretot la col·lectiva, és molt fràgil i jo crec que hem de veure on estem i sobretot on volem arribar. I el temps és molt curt. Senyora Pilar Díaz, alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Meritxell Budó, l'alcaldessa de la Garriga, moltíssimes gràcies també per ser avui amb nosaltres. I senyor Rafael Ros, alcalde de la Roca del Vallès, gràcies també per ser amb nosaltres. Si volen, tornen un dia i continuem parlant. Gràcies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres.